projecte i tota una experiència. Quan per allà, el mes de setembre, Marga, la nostra tutora, i Vicent, el nostre mestre de música, ens informaren que al llarg d'aquest curs participaríem en un projecte anomenat Yoga. Ens quedàrem intrigats i amb molta curiositat. Carla, a tu què et va aparèixer? A mi, des d'un primer moment, la idea em va agradar. Vaig pensar que la nostra classe ho podria fer molt bé, encara que em va costar entendre que el projecte no sols tractava de fer una representació més o menys exitosa, sinó sobretot d'aconseguir un objectiu, conèixer-nos com a companys, amics i treballar en equip. I com hem anat dient, al llarg de tot l'any veuen més 4 ulls que 2. Per tant, què és Yoga? Yoga és un projecte on hem utilitzat la música, el respecte, el companyerisme com a vincle d'aprenentatge. Que bonic ha sonat això, però no hem d'oblidar que al llarg del curs ha estat moltes vegades difícil, sobretot quan no sempre hem estat d'acord ni hem tingut els mateixos gustos, idees, preferències, però hem de plegar a acords consensuats per a tots. No ha sigut fàcil, no. Encara me'n recorde quan decidíem el nom de la companyia i la meva no és que elegida. I jo, quan presentarem els logos i no triarem el que a mi més m'agradava. I quan elegirem el tema, triarem professions, el decorat i tantes decisions que hem tingut que prendre i que no sempre eren les que de manera individual més ens agradaven. Però mira, hem après que no sempre podem eixir-nos en la nostra. I l'orgullosos que ens sentim ara de totes i cada una de les decisions preses. Tu creus que hi haurà una obra més xula que la nostra? Què va, ni més xula ni més res. Doncs, ara entenc que és el que teníem que aprendre, a treballar en equip. Però no sols hem tingut alguna que altra dificultat. També hem disfrutat en el procés de creació. Ens hem sentit grans professionals amb l'ajuda de les persones del món de l'espectacle, que ens han orientat i donat a conèixer cada una de les professions que envolten una obra. També donar les gràcies als patrocinadors que han col·laborat amb les seves aportacions perquè puguem comprar tots els materials necessaris. En especial a Sílvia Roca, regidora de Cultura de l'excel·lentíssim Ajuntament de Cullera. I agrair, com no, als nostres mestres Marga i Vicent, que ens han guiat cap a l'èxit i ens han donat l'oportunitat de gaudir d'aquesta experiència, que de segur mai ningú de nosaltres oblidarà. Gràcies, Marga i Vicent! Per últim, agrair-vos a tots la vostra presència i donar pas a la presentació que esperem que siga de vostre gust. Recordar, per favor, silenciar els telèfons mòbils i no fer fotografies en flash. Gràcies. Pues que van de la vida, porque ahora se les droga. ¿Ana? Si el profesor es así, pues a la vez no eres. ¿Tienes chicas que saben la señora? Sí. Les había visto en la finestra y todo eso.
mitja. Quan? 3 hores i mitja. Dime. No, estic en Víctor i Lorena. ¿Qué? ¿De qué? No era él. Ostras, és veritat, que és 30 de maig, estrenem jove. Vale. Que muy jove, que hem d'anar a la cocina. Sí, vale. David, Pau, Juan Diego, que m'acaben de cridar que avui estrena. Estrena de broma? Mare meva, i jo he perdut Joana. No has de tenir una missa. Aquell que va corrents i l'espanyol. Què li passarà? No crec que li passa res, com que estava net i estava tot bé. Ara que pensi que veig tan alterat, crec que vull haver algun important de fer. Quin dia és? Estem a 30 i és dimecres. És home! Estoy nervioso. Sí, mira, pues queda més que no I sí, aneu donant-vos pressa, que ja estem tots en la casa de la cultura, que es tenim prova. Pues és a les 7 i són menys 10. Pues sense mi no poden començar. Sergi, vale, pues no tornem més temps i no sé com elles. Nosotros esperamos en la casa de la cultura. ¡Corre! ¿Sabes qué? Sí, he organitzat una festa de pijames. I ja són quasi les 7. Els meus amics arribaran més prompte que jo. Ara, a mi el que em preocupa són els detalls. La torta, les roses i sobretot la peli. Vaig a organitzar-ho tot. Espero que estiguin còmodes. Un dia 30 de maig, com un altre qualsevol, un grup d'amics varen fer una festa de pijames en casa de Joana, en la qual no sabien que un somni s'anava a aterrar. Hola, soc Joana i esta jornada soc impaciente, navegant intel·ligent. M'agraden els animals, però els domesticats. Així sóc jo. Així és, Joana. Soc generosa i un poc gelosa. Pots comptar amb mi per a fer un bon treball. No vull vindre-me per així els escenaris. Així sóc jo. Així és, Joana. Soc un plan de vida i enamoradissa. Per a l'amor trobat amb molta gent has d'estar. I com ja he dit, no m'agrada compartir. Així sóc jo. Així és, Joana. Qui serà? Hola, Joana. Hola, Hugo. ¿Sabes qué? Antes de arribar a casa,
Pensava que els meus amics anaven arribant més prompte que jo. Uf, quin problema. Pues mira, pues qué fort. És que jo, com sempre, arribo el primer. Si sóc el millor en tot. Sí, pues no ho dudes, la veritat. Ja ho sé. I saps què? Tia, porta rases per veure la pel·li. I li he portat a ma mare el mòbil. D'això que estic castigat a utilitzar-lo. Ara què has fet? Castigat? Per què? Te'n recordes allò que et vaig contar sobre la pesada de la meva germana? Que tot ho vol? Doncs, com és natural, adivina a qui li donaven la raó, els meus pares. Després de que jo, més fart d'ella, li vaig tindre que amagar les 3 de classe. La raó, dius? Entre un germà major i un menut? Sí? Doncs, en este cas, el menut és la teua germana. Ja. I com ja podràs adivinar, com a càstig sempre està prohibit gastar El mòbil! I com te l'has pogut endur sense que s'adonaren? Calla, calla. Calla i escolta. Primer he tingut que fer que m'amarisquera de la cuina, ja que el mòbil està confiscat en el tercer calaixet, junt a les ulleres. I tan mal així, perquè a ma mare no la treus ni fer-li fum. O està fent el guisau, o escurant el guisau, o preparant el guisau. La qüestió és no eixir de la cuina. Pues creu-te que m'ha costat. He tingut que dir-li que estava tocant a la porta. I com que tinc prohibit obrir a ningú, no he tingut més remei que anar a ella. Molt ben pensat. I has dut alguna cosa més? Més important que el mòbil? Xiquets, ja ha arribat el més guapo de la ciutat. Guapo, intel·ligent, els que veus, no ho tindreu. Som més que guapo i amb molts diners. Em compraré un iPhone 3. Quin dia ben deures? Claro, de matemàtiques. Qui serà? Albert, Andrea o Fanny, perquè Òscar serà l'últim en arribar, per a no variar. Ale, ves bé. Hola, Albert. Bueno, que no n'hi ha ben Has deures. fet els deures de matemàtiques? Però què deures i què deures? Que hi havia deures de matemàtiques? Ni què deures, Els ni què va enviar deures. fa una setmana i són per demà. Què passa? Com va la vida? Doncs bé, sense fer els deures. Ja, que si no li ficarà una coseta en la xera. Tranquil·litat, ja soc en prou. Pues yo no estaría tan seguro. Pues jo sí. Bueno, què tal, Albert? Hola, guapísima. No sé les ganes que tenia que arribar a esta nit. Porto tota la setmana esperant que vinguera el divendres. Per fer-la. Ja sé quina que hi ha a veure. Si no... No comences, que sé per on vas. I segur que vols triar-la tu. I com no, tractaré xics i xiques que van buscant l'èxit pel mig del ball. Conseller Ovellera, però Dona, jo no diré aquesta intenció. que ens coneguem. Cria fama i xica xadona. Soc el barri intel·ligent i m'agrada estar amb la gent. Des d'ací, si vols aprendre a ballar, a les meves classes t'has d'apuntar. Albert, tu tens un problema, que eres trampós i mentider. M'agrada menjar, però sols no veig tant la tecnologia. Si estic amb Matia, Albert, tu tens un problema, qui? que eres trampós i mentider.
Hola, Andrea. Andrea ya ha arribat. Mari, que guai, festa de pijames i peli i que ningú ens diga a dormir, no m'ho puc creure. Heu començat sense mi? Què dius? Si Hugo i Albert fan res que han arribat. Mira que eres mal pensada. Tu mai canviaràs. Sempre he pensat en mal. Ha portat el mòbil. El mòbil? Per a què? I si es trenca? I si perd? I si no es I si cau la casa tot a damunt del mòbil? Mira que eres forta. Doncs tot podria ser. Però no l'he dut. Lo que sí que he dut és un pastís de xocolata per a després de sopar. I ja l'he tallat a trossets per a que ningú el mengi, ni més ni menys. Mal pensada. Lluitar per el que vull. Odio seguir volar, però m'encanta caprichosa en soc poc i sensible en soc molt. M'agrada la paella, però demà ho verà. Tindré que lluitar, tindré que lluitar, tindré que lluitar, tindré que lluitar, lluitar, lluitar per el que vull. Fes els deures de matemàtiques. Oh, clar. I els de castellà? Com no? Pues aquell no s'ha fet. Aquest? Això ha comptat la nota. Encara t'has enterat. Perdona, han tocat el timbre. Encara falta pel dilluns. Crec que ara serà Fanny, perquè com tots sabem, Òscar arribarà l'últim. Ja me'l veig ofertat fins al dia de la seva boda. Allí està la lleialtat. Espera que t'espera. Com si ho veig allà. Sí, és bravo, és que és veritat. Òscar, tu per a situació ara. Que estàs malalt? Doncs no pareixes que tingués molta febre. Ja que eres lluita la xiqueta. Mira, per gracioseta o no, la veritat és que estic al·lucinant. Has arribat i el sol encara no s'ha amagat. Ah, mireu! Si m'ha eixit un paleat, ja que sóc intel·ligent. I guapo, i graciós, i què més? Ui, diràs que m'ha eixit un paleat. Sí, home, sí, un pareat. Què vos pareix? És humilde o no és? Ay, apa, si a mí te da igual. ¿Que soy tardó? Pues tardó. Lo importante es que ya llega. El problema es cada uno. Soy feliz de enamorarme. Oh, super happy. Y un amigo muy atractivo. Oh, super happy. Soy simpático y rencoroso. Oh, super happy. Es el padre amor dinero. Oh, super happy. Soy feliz de enamorarme. Oh, super happy. Y un amigo muy atractivo. Oh, super happy. Soy simpático y rencoroso. Oh, super happy. Y sin para la cosco. Oh, super happy. Tinc la vostra que em diga Òscar. Oh, super happy.
música. Home, No em digui res, que ja que patís per res, o perquè patís de ball. Si pagaren, segur que no patirien tant. Ale, contesta-li a la dona. Contesta-li. Sí, mare? Fanny, disculpa, que pensava que era ma mare preguntant si tot anava bé. Que no vindràs? Per què? Espera, no parles tan de pressa que quasi no entenc el que dius. Que a Tallayo què? Això pot ser, però quan ha sigut estava malalt, no en sabia res. Val, doncs, bons ànims i ja parlem. Què passa? Que no què? Per què li dones ànims? Segur que ens ha deixat tirats. S'ha mort Samuel Miquel. ¿Sabuelo Miquel? Aquell que sempre nos cantava. Amparito, la filla del mestre, y aquella querilla, Mare Puigcerà, i vagin la corbata, que ben vull anar. Sí, eixe! Tu creus que era el moment de cantar? Sé quan el xic ja ha vingut la meva cantadora. Mira, la fer feliç. La seva veu era molt trista. Pobra, l'he sentida despagada. Jo no sé què faria si li passara a els meus. Escolteu-me, què creieu que passarà quan temes? Ale, allí van el video de la vuelta. Vamos, ¿qué va a pasar? Nombres, que enchufres, ni pareces. Farà mal? Mal? El què? El que ha de ser? Morir-te! Doncs picoletes no ha de fer, Andrea. Jo veig en les pel·lícules que la pere fica tota blanca. I que es fa fer respirar també. I també gemequen. I I també... que res, ja, així hem vingut a passar-ho bé. Pensar en la mort és molt fort. Mira, Hugo, comparea, que no és que sols l'intel·ligent. Jaja. Ale, no hi pensem més que la prepararem que siga de risa. Perquè quan estan els ànims no estem per a res més. Ale, anem a dormir. Ala, dormir. I així, a poc, s'adormiren els companys, preocupats, alterats i un poc disfrutats. Dormiren en quiets i com ja desfilar, començaren a somiar. I per tant, la imaginació, la fira, varen arribar. Mira! Albert, vols pensar això? No, que m'agarra aigua i mal. Pues Andrea, dormir. Sí, vale. Vosaltres primer, disfruteu un segon. Espera, pues te conec jo. Espera, què fem així? Com hem arribat? Què ens ha passat? Ai, mare! Què passa així? Tranquils, no vegeu on estem. Això és la fira. Què més dona com hem arribat? Mireu, la caseta d'un vídeo. Però un vídeo no sé què adivinar el passat. El passat. Per endevinar el passat no cal ser vident. Mira, jo puc endevinar-te que menjaré salir. Macarrons en el menjador del cole. Que bo. Com t'has quedat? Tranquil·litat. Un vident és aquell que veu el futur avispat. Doncs com ma mare quan te'n diu, aquí t'endivinen amb més. Xica, i ho acerta. Dona! Ta mare no endevina el futur. El que li passa a ta mare és que sap tot el que fas abans de que ho facis. No. Jo crec que un vident pot endevinar fets importants que es poden ocórrer en la vida. Bé, però quin tipus de fet? Doncs, si es casaren, Pues això no és un fet important. si tindrem fills, Ni interessant, menys. ella... I tu, què voldries saber? Deixa'm pensar. Ja sé. Qui guanyarà la Lliga l'any que ve? Doncs ja t'ho dic jo, o el Barça o el Madrid. I això per a tu és interessant. Que per a tu no. Pues no! La Lliga diu, Ui, i tu què voldries saber? a boles, si seré de major, si viatjaré molt, si seré cantant. O artista? O model!
I sempre igual, macos agafar les coses aquí. Mireu, per mi entrem, que jo no ho sabeu. Tu no vols saber més res, i més si pot ser te donen algun mal any. Com ha de ser? Jo vull ser feliç. I deixo de romance ja no cal tentacions. Che, para i treu cap aquí. Anem a entrar i a veure què ens diu. I si me diu que seré enginyer? Oye, internet. Sempre va. Passeu, passeu. Què vos porta per ací? Comencem bé, no sap ni a què venim. Bon dia. Així endevina el futur. I el passat. Mira, com Joana, que va adivinar que vaig dinar ahir. Què voleu saber alguna cosa? Sí que agrada I senteu-vos. Sols vaig a predir el futur d'un de vosaltres. A mi no us preocupe, que jo no ho sabia. A un de vosaltres he dit, però no sé a qui. Què vol dir? Sols una cosa vos he de dir, i és que un de vosaltres, pront i jove, va a morir. Què us he de dir? Ja estic contents, anem-on i disfrutem, que la més té, que heredem. Morirà dit? Jove. Pronte? Per qui? Sols una cosa vos he de dir, i és que un de vosaltres, pront i jove, va a morir. Que ja t'he sentit. Escolteu, i els 5 euros de la predicció? Seré multimilionari, però és que no li paguem. Ja ves. Bon dia. Bon dia. Bueno, No hi ha res. Claro, que sobre todo. Això s'ho fer, això no s'ho fer. Què us oferiré de totes maneres? Pugem. Pujar? Que estàs boig? Què m'has sentit al venir? Ni l'he sentit ni l'he escoltat. Pues estàs sordo. Doncs, per què no l'he pujat? Per primera, ves a casa que te revisen ells entre ells i per segona... I si ens passa algo... Algo, el què? ¿Qué? Morimos. Que no, dona, no. Que vos han enganyat. Ell sí que va saber. I si és veritat lo del vident, quan més ens lligam i disfrutem, més contents, ens anirem. A on tenim que anar? Ui, doncs a la mort. No estic tan segurs. Un de vosaltres jove i pronte va morir. Òscar! No facis burla! Que tinc que dir-ho. I si entrem a la mansió del terror i deixem de mal pensar una estona? M'apunte. Com no? I jo també entre, però amb molta prudència. Ale, d'Òscar i per Albert. Espere, que no ens arrepentirem gens. No, sos clar que me se va a de mi segur que no s'arrepentireu. Ai,
Ese que bailaba no era. Sí, era él. I si no està així en nosaltres? Diso. Si no està així i està allà... Si no està així, està allà. Això va dir. ¿No es que el que moría yo era él? Sí, pot ser. Ese. Era mi novio. On és targetes? No, preciós no. No me vuelvo a mirar. El boli es carísimo. Ay, no. El millor amic, pare i marit. Mai t'oblidarem. Mai oblidaré el viatge a Japó. Gràcies per fer-nos tan feliç. Per ser un gran científic i un amic magnífic. En record d'aquella excursió al punt més alt del món, l'Everest. ¿L'Everest? Pero que eso no está en... ¿Quién habría tirado? Pues pareix que molt divertida. I què serà de nosaltres? Serem tan volguts? Viatjarem tantes aventures? Yo sí, soy guapísimo. No te facis il·lusions. Me le fas. Pues no pensaria molt en això. Una llumeneta. Què tal si ens acostem a veure què és? Verigüem. I si el que verigüem no ens elegits, què passa? Ja està bé de ser uns cabats. Mireu a Òscar, el menys despreocupat, i mireu quina vida s'ha tirat. Si Òscar estiguera així, ja veràs què és. O cantant una cançó. O ballar con ballet, ja que és tan feliç. També. Que si pot És la reflexió s'encaminava cap a la llum. I conforme s'anaven apropant, la llum cada vegada era més gran. De sobte, 4 portes observaron. Ai, me tengo que marxar. No passa no!
Quina vida, mare meua! Això no parar. Fes el dinar, trau la pols, neteja els cristalls... Però quina vida és esta? Doncs... la que jo no he buscat. No, si la culpa la tinc jo, o millor dit, aquell vident que em va dir a mi i als meus amics que un es diria trobar. No he viscut, tampoc he viatjat. Me tenia cara de València i ma abuela sempre deia que València portaven els xiquets. Massa risc. No he tingut fills. No siga cas que m'haguera mort de Bellpart. Ho sabes? I per deixar de casa he tingut que fer així la feina i la gimnàsia. Quina vida! Sí, don Ramiro. Ay, lo que usted diga, don Ramiro. A primera hora lo tendrá encima de su mesa. Don Ramiro. Estic fart del don Ramiro dels. Tot el sant dia manant. Hugo fes això. Sí, don Ramiro. Hugo porta'm allò. Sí, don Ramiro. Hugo recorda'm què. No se preocupe, don Ramiro. Dóna'm paciència, senyor. Si és que encara em passa poc. Vas tindre l'oportunitat de millorar en el treball, però com que tenia que anar-me'n a l'estranger, doncs vas dir que no anai. Com que tinc que ser para que em passi res, doncs, ale, aguantarà el don Ramiro dels... Jo no sé si m'ha valgut la pena ser en esta vida tan prudent, però ara ja està. A veure si aplega tot el bus i cap a casa, que avui el més emocionant que faré serà veure la tele. I sopar. ¿De qué eres ahí del Sálvame Deluxe? Chica, el Sálvame. Ahí de Anabel del Esteban. Chica, la Bel Esteban. La princesa del pueblo. La dona de Jesulí. Bueno, dona no. Perquè no es casaren. Ella va tindre un fill d'ella molt descarada, sense estar casada. Hi ha gent que tot li para bé. Ell qui és? Ell, qui ha de ser Jesulín, el torero, que està casat amb la María José Campanario, que sa mare va estafar els diners de la Seguretat Social. Si dona sí la campana, que fa poc va estar ingressada. Jo crec que el que tenia era depressió. Jo, què va? Veus que la meva vida és molt trista. De casa a la faena i de la faena a casa. Calla, calla, ni pensar-ho i que em passi res. Jo me'n conforme de viure la vida dels demés des del sofà de ma casa. La veritat és que, si ho pense, la meva vida és molt trista. Perquè el més emocionant que faré avui serà, ni siquiera em passarà a mi, sinó a la Belén Esteban, de Carabolets la cosa. Aquí hem arribat. Però ara no tindré ja lamentar-me. El que hi ha és el que hi ha.
nostre in riso e ben sollievo. La donna immobile guariuma il vento, mutua d'aceto ed il pensiero. E sempre misero chi a lei s'affida, chi le confida, malta o percone. Furbai sentesi, erizia fiero, di dunque il seno non li pavone. La donna immobile, guariuma al vento, mutua l'aceto ed il pensiero. Don Albert, 2 minuts d'escena. Avui representaré i diré aventures i desventures, amors i desamors. I quan acabi la representació, tornaré a ser Albert. Un Albert que viu com a actor, allà que no pot viure com a persona. Avui interpretaré a Rigoletto, un ser deforme i ridícul, però ple d'amor i un pare protector. I quan acabe la representació, tornaré a ser Albert, frit, insípid i el solitari. Però bueno, què hi hem de fer? Don Albert, a escena. feina. Uf, que mal ho he passat. I tot per culpa del vident que ens va dir ahir. Culpa del vident, dius? Culpa teua. Diré que t'ho vaig dir. Però com no es trobo de dir la xiqueta... ¿Tu planchas? Sí. Pues yo... ¿Tu planchas? ¿En serio? Sí. ¿Planchar? Pero es que no... Sí, planchant. Pues yo, en un somni, trabajaba para un tal Rodrigo. Ah, no. El don Ramiro Deus. Un mala bestia que no feia que manar. Ah, y manar, que no se me olvidó. I tu què feies? Jo, què vaig a fer? Creure? Creure?
per el mòbil. Però com anava el tio? Això pareixia que no anava a casa mai. Sí, mira que m'ho passa mal. Vosaltres, almenys, teníeu una vida estressada, però una vida quieta. Que tu no. Què va? Jo era una escotilla de tren a major. No m'estoy ya que cotillejar de la vida des de més. De la meva. Home, de la teua no, de la dels famosos. Tu sempre has tingut molt de glamour. Si cotillegem, que sigui gent famosa i no de gent corrent. Mira que tens barra, o sí. Que he triat jo el somni. Sí. I tu, què has somiat? Jo? Jo era un cantant d'òpera. I tu no. El que parla de glamour. No ha somiat que era Manuel Escobar, no. El xiquet ha somiat que era Plácido Domingo només. El xiquet. Pues sí. I en el somni cantar la dona immòbil i tot. Has cantat i tot? Jo no t'he sentit cantar mai. I en el poc que t'he sentit, pareixes més Jesulí. No m'anomenes al tant Jesulí, que en canvi recorde de la mare de la Nampa, de la mare d'Esteban. Pues ja has vist tu el Sálvame. Jo crec que massa. I cabió en ese somni? Un poc apretat sí que estaríeu. Ja me la gracieta. Pues sí, cabiem. Un poc Amor apretat. gracioso. Ese soy yo. I tu, què has somiat? És que t'ho tenim que preguntar tot. Jo, doncs res, he dormit com un xilens. Que no somiat res? No, Res? Res de res? jo he dit que no. Res? Pues jo de menjar pues el comesté. Que no diu que ha dormit com un angelet. Pues que sàpigues que en el meu somni, tu, precisament tu, sí, em mories jove. I en el teu també. Com t'has quedat? I què? Entrava un tren. Espera, un tren? No ho sé. No m'enredres. Lo que sí que sé és que has sigut molt feliç i amb una vida molt plena. Has tingut molt de morro, tu. I vosaltres no? Nosaltres, no. I nosaltres, per por a la mort, hem tingut una vida avorridíssima. Mira, no vull ni que el cap em vinga. Doncs ja sabeu què fer. Este somni ens dona l'oportunitat de millorar i de no ser tan perillosos. Està clar que la mort d'alguns ens arribarà, però no hem de ser pendents. El que hem de fer és ser prudents i no perdre res. Molt ben dit. I hem de començar ja. I anem a tornar a la fira. Però no com en el somni, sinó amb el cap ple de pensaments positius. Molt ben dit. A que sí? Si sou guapíssim i intel·ligent.
Bé, saps que era una coseta per acabar l'obra. Com a cap de producció d'aquesta companyia, sols ens falta cridar als dos directors artístics, Marga i Vicent, per a que ens acompanyin en aquest moment.